Pare, vaig a replegar els xiquets en el col·le, he de passar pel banc i no arriba tot. Clar que sí, filla. Escolta, tu no saps que en Caixa Popular obrin de dilluns a divendres matins i vesprades? En Caixa Popular? Sí, sí, de dilluns a divendres també per les vesprades. Que bé, m'acompanyaràs a conèixer-los. Clar, dona. Ai, quina joventut. Gràcies, pare. Caixa Popular. Una entitat valenciana.